Bon dia i bona hora. En la xarxa de mat de dissabte 30 de gener m'acompanyava aquesta composició que és de l'alemany Richard Steinweg, que era un compositor alemany d'entre la segona meitat del segle XIX i la primera del segle XX. Va composar molts problemes i el d'avui l'agafem de, com no, el 222 problemes d'escacs, 222 problemes amb solució per escaquistes sense solució. Com sempre us dic, si el voleu pensar una mica més, pauseu el vídeo perquè vaig a buscar l'editor del tauler i a donar la solució. Ja el tenim aquí, vale? No. D'acord, aquí veiem que les negres pràcticament, bueno, com sempre en tots els de Jonsi, les composicions, les negres pràcticament no es poden moure, d'acord? Només poden moure el peó, o bé una o bé dues caselles. I com a problemigma, que no sabem en quantes jugades s'ha de resoldre, anem a buscar el mat més curt, el camí més lineal per intentar trobar un camí amb menys jugades, d'acord? Aquí, com que les negres no es poden moure, només poden moure el peó i quan avancin aquest peó deixaran buida, no? Deixaran desprotegida aquesta casella, podem jugar amb aquesta idea, portar dama a Q i a G5 o G6, dama H6, la única segueix sent avançar i ara fas la descoberta, escac, ja no pot escapar per aquí, per això s'ha apropat la dama fins a H6, l'alfil està defensat pel cavall, per tant, escac i mat. Escac i mat en 3 jugades, molt lineal, i per tant anem a buscar un escac i mat en 2 jugades, d'acord? Vale, el problema d'abans, no? Les negres no poden moure, però què passa si li deixéssim capturar, a part de fer aquest G5 o G6, si les negres poguessin capturar H7, d'acord? Doncs que seria escac i mat perquè el cavall protegeix aquestes caselles, no? Sí, els cavalls, ja són aquí! Aleshores, una jugada com, per exemple, dama aquí, vale, d'acord? O dama quasi a on vulguis de tot això, d'acord? Permetria rei par i dama escac i mat. El problema és que les negres no estan obligades a capturar l'alfil, d'acord? Poden avançar el peó i aleshores ja no estàs fent el mat en 2 jugades, no? Per exemple, si l'haguéssiu posat aquí, cap descoberta ni cap escac aquí, per exemple, per aquí baix o cap venir per aquí per preparar el mat, ja no serien 2 jugades, d'acord? Per tant, sembla que no serveix, no? Si capturen l'alfil sí que cap problema, però si no, no. Aleshores, com ho pots fer? Per exemple, si poses rei aquí, ja estàs tapant l'acció indirecta i semblaria, no, però abans el peó, tal, un escac, però no és mat, perquè pot capturar l'alfil. I si el fas per aquí baix, tampoc és mat, perquè pot capturar l'alfil, o podria venir aquí també. Aleshores, sí que hi ha una jugada que ha resolt aquests 2 problemes, no? El problema de quan et captura l'alfil i el problema de l'avançament del peó. I no podia ser d'una altra manera, com tenir acció aquí, i és un patró una mica complicat perquè clar, no és amb la dama, no? Que seria o sigui, l'escac i mat, vull dir, la primera jugada sí que és amb dama, que és dama C2. Dama C2 permet que si rei captura, doncs encara pots venir aquí a Q, fer l'escac i mat que dèiem, d'acord? I si avança el peó, com que està C2, d'acord? Està indirectament, tot i que té peces, un parell de peces pel mig, està indirectament defensant l'alfil, però ja hem dit que l'altra variant, quan no captura l'alfil, era avançar 1 o 2 caselles al peó, i ara les pròpies negres ja han tret una de les 2 peces que tenien pel mig i ara la treuen les blanques, no? Amb aquest escac i mat. La dama defensa l'alfil cobreix aquesta casella i la dama també cobreix aquesta. Per tant, escac i mat en 2 jugades en un patró així ben vistós, d'acord? Ben vistós perquè clar, té 2 caselles al mig, té 2 peces al mig abans de defensar aquesta, no? I a part dius, bueno, doncs capturo aquí. Doncs no, tens l'escac i mat aquest. Brillant. Com sempre, si us ha agradat el problema i tal, i voleu compartir-lo amb la gent, les vostres amistats, el club i tal, doncs endavant, que compartir és viure i viure és estimar. Apa, fins la propera.